posaren dins la plaça. I altre temps deien d'espars, amb un caparrat de bronze que no en sembla gens ni paig. Som una trista vergonya per a l'art de Manacor. Fes-ne de mi una campana, o costellaire, d'empat, que repiqui via fora, avisant que ara hi ha foc, per socorrar nostra parla i cremar-la pot a pot. Donau una camel·la, que ja hi feia un bon joc, quan venien nins i nines, jovenets i al·lots, i en teixien una estora de rondalles i de flors. Enllaçau-me en les escoles que honoren el meu nom i tornau-me a alçar una agulla per penjar-hi un gran flot que mostri estel i senyera al meu poble i altres llocs.